i ara som Justícia Alimentària Global. Nosaltres treballem a nivell de Catalunya, a l'estat espanyol i també a altres països anomenats del sud global al voltant del tema de la sobirania alimentària. I això és una mica del que us parlaré ara per veure, per contextualitzar una mica o veure-ho des d'un altre punt de vista la problemàtica que ens trobem. Concepte de sobirania alimentària, no sé si el coneixeu, últimament sentim molt a parlar de sobiranies. La sobirania alimentària concretament vol dir que és el dret que tenen els pobles, un país, un estat, una nació, a decidir com gestiona els seus recursos, el seu medi ambient, per produir els aliments que volen, com els distribueixen i de forma democràtica, no? Llavors, jo us plantejo que analitzem una mica, doncs, en el cas de Catalunya, aquí pel que em consta hi ha gent que som de tot Catalunya, com estem, no? en aquests moments respecte a aquest tema. Catalunya, bé, també dir-vos que realment Catalunya, si volgués, això s'ha fet un estudi, podria ser sobirana alimentàriament, no? Podríem ser capaços amb els recursos que tenim, amb la superfície agrària útil que hi ha, la que tenim de secà, la que tenim de regadiu, etc., a poder produir tots els aliments que necessitem per alimentar-nos les persones que vivim a Catalunya. Això, hi ha un company que es diu Pep Tusson, que està, potser algú de vosaltres el coneix, està relacionat amb l'Escola Agrària de Manresa i es va dedicar a calcular-ho i analitzar-ho. Sí que hi havia un tema que deia, amb la dieta actual no ens podem alimentar. Hem de reduir el consum de carn, augmentar el consum de llegums, però si tendim a una dieta que també ell es va documentar més sana, doncs podríem, Catalunya, ens podríem alimentar, podríem decidir com ens volem alimentar i fer-ho, no? Això seria l'utopia, no? Que diem a vegades, sempre de moment social sempre diem que hem de tenir una utopia a la que seguir perquè puguem seguir batallant, no? Diguem. Però realment el model que tenim actualment a Catalunya, a Haití, a Brasil, a Europa, a on vulgueu, és un altre, no? Tenim, doncs, el model alimentari que actualment impera és un model globalitzat. Nosaltres podem estar produint una cosa aquí, bueno, l'eix transversal està plena de camions que se'n van, que marxen cap a França, i nosaltres mengem pomes de Xile, les pomes de Lleida se'n van a nord Europa amunt, o sigui, tenim el que es diu aliments quilomètrics, no? Uns aliments que van d'una punta a l'altra del món, mengem raïm de Sud-àfrica, mengem arròs de Tailàndia, exportem 300.000 tones de pollastre i n'importem 320.000, també es donen a aquestes incongruències, però bueno, això passa perquè no pensem segurament a nivell global, no? I llavors cadascú s'espavila com un pot, cada empresari s'espavila com un pot i fa el seu joc, diguem. Es calcula, això també vam veure uns companys que es van dedicar a calcular-ho, quants quilòmetres hi ha en un plat, quan el català mig, perquè entenc que aquí hi ha bastanta gent sensibilitzada i potser no és el cas, no? Però quan el català mig es posa el seu àpat del dinar a la taula, quants quilos acumulats hi ha allà, no? Doncs tots els aliments que hi poden haver aquell plat i el que s'ha necessitat per produir aquells aliments, quants quilòmetres han recorregut. I de mitja es diu que són 4.000 quilòmetres. Cada dia per tots els ciutadans. Això ho podem relacionar perfectament amb el tema del canvi climàtic. Més d'un 50% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle s'associen al model de ramaderia industrial, sigui per produir els pinsos que necessiten els nostres animals, sigui per portar-nos els cereals fins aquí, sobretot vinguent dels ports d'Argentina, de Brasil i d'Estats Units, sigui el transport d'aliments ja fets i sigui deforestació que es produeix per augmentar la superfície agrària de cultiu, no? Vull dir que això també, a vegades parlem d'efecte hivernacle, doncs, des de molts punts de vista l'alimentació hi té molt a veure i és molt important el model alimentari que usem, que apostem per un model o un altre. Jo sempre dic que es vota amb la forquilla, cada dia tots nosaltres, l'organització d'aquesta trobada d'avui ha decidit fer-nos una fideuà amb productes ecològics,
doncs has acudit un model, no? Doncs apoia un tipus de pagesia, apoia un tipus de model de territori, un món rural viu, apoia un tipus de consum. Si hagués decidit comprar no sé què envasat, que ho hagués anat a comprar qualsevol gasolinera amb tots els respectes, o qualsevol àrea de servei, doncs estaria apostant per un altre model de producció, de distribució i de consum alimentari. Bueno, el que us deia, no? Que estem molt relacionats les coses que passen sobretot amb l'alimentació. Ara la setmana passada va arribar al port de Tarragona un camió encarregat de blat de moro de Brasil, com tants n'arriben cada dia, però aquest venia carregat de toxines, i no sé si algú està ficat al sector o no, doncs portem des de divendres, tothom ha estat d'alerta, llançant cubes de llet perquè les vaques que han menjat aquest pinso tenen, bueno, surt la llet contaminada, els porcs, pues, com que no s'analitza tant, no sé què passarà, però també estan menjant aquest pinso, pues, bueno, sí, és així, el blat de moro que mengen els porcs del costat de casa nostra no ve del costat de casa nostra, ve de l'altra punta del món, i passa qualsevol problema així, i té les seves repercussions. No hem deixat de posar cara als productors dels aliments que nosaltres mengem. Una altra cosa que està passant en aquest model agroalimentari globalitzat és la concentració empresarial, no? I aquesta setmana també ens han regalat una altra gran notícia al respecte, que és que la Bayer ha comprat Monsanto. Les dues grans empreses del sector alimentari a nivell mundial, per una operació que es diu de les més grans de la història, per 66.000 milions de dòlars, doncs el segon ha comprat el primer. Per tant, ja podem estar tranquils, perquè tenim una sola empresa, que és la que ens produeix les llavors, és la que ens fan els fitosanitaris, els que ens fan els herbicides, els que ens fan els pesticides, i que a més, després, quan ens hauran emmalaltit, però sense matar-nos, ens hauran cronificat les malalties, són els que ens subministren els medicaments. Va? Es diu que aquesta empresa controla ara el 40% del mercat mundial alimentari. Vull dir que això també té un problema a nivell d'oligopoli, perquè tenim la Bayer Monsanto, tenim Syngenta, tenim Dow DuPont, i n'hi ha un altre, que són les quatre més grans a nivell mundial, que controlen el 80% del que mengem. Vull dir, que això també ens està cada cop traient més llibertats, no? Més llibertats d'elecció, etc. Vull dir que són coses que hem de tenir en compte. Això també va associat a un model d'agricultura, no? Un model d'agricultura basat sobretot en els grans monocultius. Monocultiu vol dir un sol cultiu, no? Això, per entendre-ho fàcilment, jo sempre em situo a una zona que hi ha, una part d'Argentina, Brasil, Paraguai, Uruguai, que es diu la República Sojera, no? I allà la gent que hi ha anat, i si no ho podeu trobar fàcilment, coses per internet, són camps i camps i camps i camps fins on t'allarga la vista de soja. En aquest cas és soja transgènica, perquè va molt bé, perquè han fet una soja que tu hi tires el Roundup, que és un producte químic, un herbicida, que aquí s'utilitza molt, moltíssim, als serveis de jardineria, segurament, i molts de vosaltres a casa probablement en teniu, que ho mata tot menys la soja transgènica. Per tant, va anar superbé poder inventar aquesta soja. Llavors es fumiga amb avionetes i ja està. I any rere any el mateix cultiu, un any sobre l'altre. No sé si hi ha algú aquí del sector d'agronomia, però sabem que fer sempre el mateix, en el mateix terreny, un mateix cultiu, doncs no és gens recomanable, no? Doncs aquesta agricultura de molt desvinculada del territori, amb un gran impacte ambiental, és la que està imperant, no? Agricultura sense pagesos, no? Són empreses de serveis que fan les feines. El 99% de la soja que arriba, ara no sé el número i no el porto, però la soja que ens arriba aquí, la soja és un... Bueno, és un, la soja del blat de moro són els aliments vegetals que tenen més proteïna, per això són tan utilitzats a l'hora de fer els pinsos. Vale? Llavors, a Europa no produïm soja no perquè no en puguem produir, sinó perquè la PAC, la Política Agrària Comunitària, no subvenciona la soja. Per tant, els pagesos d'aquí, molt... Bueno,
molt dignament, diguem, escollen altres cultius que els hi permeti tenir una renda justa. Aquí també ara podríem entrar en debat, no? Però llavors la soja ens arriba sobretot de Brasil, d'Argentina i d'Estats Units. Això té un impacte molt gran, per exemple, a Brasil. Molts heu sentit parlar de la deforestació de l'Amazones. Això és perquè es necessita augmentar l'espai de camps, de cultiu, per poder cultivar més soja. Per què? Perquè com que fem monocultiu, estem degradant els sòls. Hi ha territoris que porten 10 anys fent cada any el mateix, amb aquestes pràctiques tan intensives, que deixen de ser sòls cultivables, es converteixen en desert. Llavors cal anar empenyent les zones que hi ha de pastura cap a dins el bosc perquè les zones de cultiu puguin anar on abans hi havia pastures. Vull dir que realment, i això està relacionat amb les granges que tenim aquí. Vull dir, tot el cereal que mengen aquest bestiar és aquest tipus de cereal. Altres problemàtiques, el sud-est asiàtic, tenen per exemple amb la palma aceitera, com es diu? L'oli de palma. Bueno, la palma per fer l'oli, no? Que és un oli també molt utilitzat en molts dels productes que mengem cada dia, la nocilla, les galetes, etc., i que també està degradant molts territoris. Un altre cas més local és el dels purins, que és el que avui ens ocupa aquí. Aquest model de gestió també està molt relacionat amb, llavors, el tema de la distribució, no? O sigui, entre que un producte el produeix el productor i el compra el consumidor, entremig han passat molts intermediaris, no coneixem cap d'ells, hi ha molta especulació pel mig. La COAG, que és la Confederació d'Organitzacions Agràries i Ganaderes a nivell espanyol, cada trimestre analitza la variació de preus en origen i en consum. Si un dia voleu entrar-hi a la web, això és fàcil de trobar, i quedareu esbarats de quins percentatges augmenten aquests preus, no? Estem parlant d'un 1.000%, d'un 700%, etc., no? I en aquest sentit. I llavors hi ha un altre tema que aquí també donaria per fer un dia sencer de jornades, que és el tema dels tractats de lliure comerç. Això no sé si alguns ho coneixeu, però és un tema que ens afecta molt, i a nivell agrari també. Ara potser el que s'ha sentit més a parlar, tot i que no ha interessat perquè s'està negociant en la més absoluta sense, és el TTIP, el Tractat de Lliure Comerç entre Europa i Estats Units. També hi ha s'està negociant el Tractat de Lliure Comerç entre Europa i Canadà, el CETA. Això són, bueno, aquí, per exemple, en el TTIP volen equiparar la normativa de producció a nivell europeu amb la d'Estats Units. Aquí hem de recordar que als Estats Units encara s'utilitzen hormones de creixement, encara s'utilitzen moltes coses que aquí ja s'han prohibit. I la idea és equiparar normatives. Per tant, podeu pensar en quina línia aniran equiparades aquestes normatives. No, ara ens semblen barbaritats, coses que estan passant al sector porcí, però si s'aprova aquest tractat de lliure comerç, sembla ser que encara hi hauran més coses. Vull dir que després potser direm sí que estàvem bé abans, no? Esperem que no hagin de... Aquí també el dia 15 d'octubre, que és el dia que passa tot, hi ha unes jornades a nivell espanyol pel tema de contra els tractats de lliure comerç. Que, bueno, a baix he vist alguna parada que tenia informació. Doncs això en qual el model agroalimentari, no? Jo també m'agradaria fer llavors una mica de menció a l'última punta de la cadena, no? Estem parlant de la producció, però al final de tot hi som els consumidors, no? I com ens afecta als consumidors aquest model de producció. Al final nosaltres anem a comprar als supermercats, molta gent, el 80% del consum alimentari a l'estat espanyol es fa a supermercats. És una alimentació desdemocratitzada i amb una alta presència de productes processats. S'ha calculat que un 70% de la nostra alimentació són productes processats. Això hem de tenir en compte que fa 50 anys, jo sempre dic, penseu el que menjaven els vostres besavis i el que mengem nosaltres, no? En 50 anys ha canviat moltíssim la dieta humana. En canvi, el que menjaven els nostres besavis i el que es menjava 300 o 400 o més segles enrere segurament no ha variat tant.
Jo per mi això és una cosa per pensar-hi, no? Perquè el cos humà al final segurament no és capaç d'adaptar-se tan ràpid a aquests canvis, no? Hi ha la trilogia fantàstica de l'agroindústria, és la combinació de sal, sucre i grassa, està en molts dels productes processats, és miraculós, serveix per moltíssimes coses, però ens estan malaltint sense saber-ho. A nivell de sucres, a l'estat espanyol consumim 112 grams cada persona i dia. L'OMS, que és l'Organització Mundial de la Salut, recomana 25 grams al dia de consum de sucre. El 75% d'aquest sucre no el veiem perquè no és el sucre que ens posem nosaltres en el cafè. És sucre que mengem en les galetes, en el pernil dolç, en la llangonissa, en llocs que no ens imaginaríem que hi ha. Però tot això també acaba tenint un efecte a la salut nostra, no? Doncs, bueno, tot això ve derivat d'aquest model alimentari que tenim. Hi ha temes de publicitat que també podríem estar-hi debatent, no? Publicitat enganyosa, ni diem nosaltres. El típic anunci de Casa Tarradellas, jo sempre dic que la gent de Barcelona els pot fer molta gràcia, però que vinguin a Vic i els ensenyarem el que hi ha, no? Oh, sí. Si voleu venir el 15 d'octubre és un bon dia per venir al Port Aventura a veure-ho. I, bueno, que... O sigui, una cosa va vinculada a l'altra, no? Una bona producció agrària, un món rural viu, amb pagesia, amb que mengem els aliments del nostre territori, d'on nosaltres estem, que puguem triar el que volem, també farà que estiguem més sans i els nostres territoris també estiguin millor. I que, torno amb el que començava, que cada dia tots nosaltres votem, no? Amb la forquilla nosaltres votem perquè comprar, elegir un tipus de dinar o elegir un altre és un acte polític. I fins aquí. Molt bé.